L'enoturisme al Priorat creix cada any entre un 10 i un 15%. Almenys aquesta ha estat l'evolució dels darrers 5 anys, en què s'ha constatat una consolidació de l'increment del turisme relacionat amb el vi. I això s'ha aconseguit amb relativament pocs anys, ja que fa tan sols 15 anys encara ningú al Priorat s'havia posat a treballar en la línia d'obrir cellers al públic o mostrar les vinyes. Actualment a la comarca hi ha uns 200 cellers, 50 dels quals s'inclouen en la ruta de turisme que es promociona a nivell del territori. Aquest any hem aconseguit la xifra rècord de tots els anys amb 35.000 enoturistes a l'any. Això representa un increment d'un 16% respecte a l'any passat. Si ho mirem respecte a l'any anterior, també és al voltant d'un 15%, o sigui que en aquests últims 5 anys hem anat pujant de l'ordre del 10 al 15% cada any. Així doncs, es consolida el creixement d'enoturistes, sobretot de l'àmbit català, però també a nivell estatal i internacional. Els visitants volen veure els cellers i tastar vins, però també conèixer les vinyes, la gent del territori i el treball que hi ha darrere de cada ampolla. Pots anar amb un celler t'ensenyant només els vins, però nosaltres passegem per les vinyes i expliquem les varietats que tenim, com els cultivem, què vol dir fer un cultiu ecològic de la vinya, i això interessa. I estem molt contents de poder ensenyar el territori i també explicar l'evolució del Priorat, que fa 30 anys era una comarca més deprimida de Catalunya. I és que la cultura del vi ha canviat, però també el territori vitivinícola. L'enoturisme ha impulsat sectors com el de la restauració o el d'allotjaments pels visitants. Realment, a nivell de restauració i hoteleria, Priorat està creixent, però està creixent d'una manera molt controlada i molt, molt com cal. Sobretot en producte de qualitat, que és el que intentem, doncs, que vagi acompanyat amb el seu propi vi. No? Els agents del territori asseguren que l'enoturisme està en ple auge i que encara té molt camí per créixer.